No, no són una innovació. Els àmbits no són una innovació, almenys si entenem com a innovació aconseguir temps suficient per a produir aprenentatges i comprensions profundes en els nostres alumnes. No podem pensar que disposar de temps per a ensenyar i per a aprendre siga cap innovació, si entenem innovació també com a cosa estranya. En tot cas, la innovació es va produir en el segle XIX quan es va dissenyar ex novo l'organització del sistema educatiu en la secundària tal com el coneixem avui dia. El que fem és buscar aprenentatges més naturals. És a dir, aprendre com s'aprèn fora de l'escola. Hem de remuntar-nos, per tant, al segle XIX per entendre com està organitzat el sistema i què significa este canvi per a treballar en àmbits. El segle XIX marca l'inici de l'educació secundària actual. Es va crear per a elits, per als fills de la burgesia, també com una manera de donar-los distinció. Recordeu que en cada província n'hi havia sols un institut que atenia a una minoria molt minoritària dels joves de l'època. Aquells joves suportaven classes d'una hora, més o menys, que era el temps que es considerava que una persona podia suportar atenent una classe magistral o no tan magistral d'un professor que en moltes ocasions dictava i l'alumne copiava. Aquell alumne havia de tindre certa paciència, domini de si mateix, és el que se li demanava. A canvi, se li prometia mantenir el seu estatus social, el que l'havia portat a inscriure's en aquell batxillerat. Eren fills de metges, de notaris, ja m'enteneu. El nostre alumnat ja no és aquell alumnat. El món ha canviat radicalment. Vàrem aconseguir, afortunadament, democratitzar l'educació, estendre-la a totes les classes socials i a partir dels anys 60, endavant, en Espanya, tots els fills de totes les famílies acudixen a escola. I a més, tenen accés a tota la informació progressivament, especialment després de la revolució d'internet, l'alumnat té accés a tota la informació. Estos dos factors han canviat radicalment el panorama en les aules. L'alumnat d'avui dia ja no suporta sessions llarguíssimes de classes magistrals i molt menys el dictat. Recordeu que encara s'utilitza l'expressió dictar classe. Pot passar de moda ja. No ho suporten. A més, tenen alternatives múltiples a les classes de determinats professors. No vull dir que no hi hagi professors encantadors, evidentment que n'hi ha, i molts, però si reduïm totes les formes d'aprenentatge a escoltar el que ens explica un professor, estem limitant moltíssim les múltiples possibilitats de l'accés a la informació d'avui dia. Internet és un món que obri portes a través de documentals, pel·lícules, anàlisi, discussions, xats, etc. Tot un món per accedir a l'educació. A més, els tallers, dels quals afortunadament cada volta estan millor dotats els instituts, són un altre mecanisme d'accés a la informació. És a dir, l'alumnat necessita temps quan volem que faci activitats que supera la simple còpia, la presa d'apunts o la resolució de problemes de llibres de text. Necessita temps, necessita acompanyament. Per exemple, jo ara mateix estic treballant amb els meus alumnes la creació d'una narració, porto mes i mig produint aquesta narració, necessito temps per dedicar-me a tots els alumnes, acompanyar-los en el procés de la producció d'aquesta narració. Hi ha alumnes que necessiten poca intervenció, amb 2 o 3 sessions que li dedique, intervencions vull dir de pocs minuts a aquest alumne ja l'ajuda suficientment, però hi ha alumnes que necessiten 40-50 intervencions meues per acompanyar-los en el mateix procés. Clar, això no es pot fer en sessions de 55 minuts. Seria impossible. No puc fer-ho, no puc arribar a tots els alumnes. S'allargaria moltíssim en el temps. Quan tinc sessions de 2 i 3 hores, i sobretot quan tinc un altre professor en mi, en l'aula, podem atendre a l'alumnat molt bé, de forma molt qualitativa. Per tant, són els àmbits una innovació? No, són una necessitat. D'alguna manera és tornar als orígens de l'educació.